Bueno, sí. El que passa que, bueno, una persona s'aixeca molt d'hora i cansa cada dia el mateix. I això de que cada vegada és el mateix, català, mates, socials i tal, cansa, però també aprens coses noves, la història, el català, el castellà, però també, bueno... Bueno, tinc problemes de concentració a classe perquè, bueno, hi ha moltes coses a classe i al carrer, i les finestres que donen al carrer, doncs, els cotxes i tot això, doncs, em desconcentra, i els amics, riure, doncs, em passa això. Sí, clar, amb les retallades anirà molt pitjor perquè serem molts més a classe i trobo que hauríem de ser menys dels que ja som, o sigui que ara que posin més serà primer coses, o sigui, com la calor serà igual, a l'estiu serà una cosa que serà inaguantable i a més trobo que el professor quan menys alumnes tingui és molt millor perquè pot concentrar-se en un alumne i poder preguntar-li què és el que et costa més i tal, i ara si serem 30 i pico nens, 36 nens, que clar, estarem allà escoltant, però la profe no ens podrà dir a tu què et costa, perquè serà com algú, no sé, hauràs d'estar escoltant i et faran preguntes i tu contestaràs, i si no ho saps, et diran, bueno, ho sento, perquè no podrà prestar tant de temps com ella voldria, que segur que volen prestar més temps, però és que tants alumnes... No es potencia gaire la imaginació ni la creativitat perquè ells prefereixen que sàpigues escriure, que sàpigues sumar, que sàpigues fer fraccions i tot això, i no potencien tant la creativitat i la imaginació, que és el que tots en veritat tenim i no la fem servir gaire. Es fan molt més treballs de dictats, ortografies, que no. Inventa't un conte, inventa't una narració, fes una descripció d'un monstre o fes coses així. Llavors trobo que no es potencia gaire la creativitat ni la imaginació. Crec que interessa més això, que no ensenyin creativitat i tal, perquè els hi va bé, no?, que tu sàpigues ortografia i sàpigues les coses bàsiques, no, però que la majoria de gent ja, bueno, ja sap escriure i tal, llavors volen potenciar l'ortografia, però no volen que la gent sàpiga, o sigui, no volen que la gent comenci a imaginar-se coses, ni comenci a tindre creativitat, ni imaginar-se coses com què passarà dintre uns anys, i llavors no volen que la gent comenci a pensar, ni a pensar sobre què passarà, ni com fer coses per ajudar, ni... La veritat és que jo això de pensar individualment i tal, la veritat és que aquí el que t'ensenyen és l'ortografia i tal, i va a palo seco l'ortografia i tal, i la veritat que la imaginació i tot això, creativitat, ho faig amb ma mare, a museus, a camps de futbol, és que a tot arreu pots fer-ho, i o sigui... a museus, tant a museus com anar a les Rambles i anar, saps? O sigui, pots fer moltes coses i potenciar la creativitat. Anar a la Rimaia, comprar un llibre... L'escola que m'agradaria és... seria... L'escola que m'agradaria pel futur és, no sé, més llibertat pels alumnes i els nens, més... que et fessin més... més treballs de pensar. L'escola avui dia està plantejada de forma equivocada perquè el sistema planteja aprendre simplement pel fet d'aconseguir una formació certificada i arribar al món laboral. Penso que això està malament plantejat
perquè s'ha oblidat l'aprenentatge pel camí i a la majoria de professors o membres de l'ensenyament els importa més aconseguir una bona mitja o uns bons resultats que presentar perquè aquesta gent arribi i pugui treballar presentant unes dades que fer aprendre la gent. No s'ha perdut l'essència de fer aprendre la gent i créixer com a persones i de... Bueno, en general ja no s'aprèn, s'estudia i s'aprova. Really? S'hauria de treure importància a les puntuacions i a les avaluacions, al sistema d'exàmens i de treballs. S'haurien de donar classes més explicatives, més espontànies, sense basar-se tant en llibres. Els professors haurien de saber, no haurien d'empollar. Haurien d'explicar què és el que pensen ells i animar la gent a tenir la seva pròpia opinió. I penso que això s'aconsegueix fomentant també l'autoaprenentatge i donant la primera empenta perquè la gent comenci a créixer per si sola. Estem construint un món molt mecànic on la gent simplement li és igual el que sàpiga, va per tenir una feina, per funcionar. Penso que molts cops hi ha molta gent amb molt bones capacitats o molt bones possibilitats que les menysprea perquè simplement li importa provar. Hi ha molta gent empollant per treure 10s que podria treure el seu propi potencial explotant-se a nivell artístic o aprenent, buscant per si sols i que podrien realment arribar molt lluny i fer un gran bé a la societat, però es conformen amb tenir un treball que els hi reporti un benefici econòmic. Really? En el món d'avui dia no interessa que la gent aprengui pel simple fet de que la gent formada té més possibilitats de saber com funciona el món i de qüestionar el sistema, i això no convé. Penso que si no ens fan aprendre és primer perquè és més eficient a nivell econòmic així i segon perquè no interessa que es qüestioni el sistema. I jo crec que s'hauria de superar aquesta por i s'hauria d'aprendre a viure en un sistema on si canvia és perquè la gent ho vol i perquè creu que així és millor, però no es pot acceptar perquè, bueno, perquè cal també un canvi de pensament. Quan estudiem en un examen o qualsevol cosa, ens donen a entendre a les classes i tot, les assignatures i tot, quan estudiem un examen no s'ensenya tant el que aprenguem en un examen, sinó empullar, i a l'hora de l'examen vomitar-ho tot i així nosaltres poder aprovar. Crec que és una tonteria que sortirem màquines, robots fets per arribar a treballar i no per res més. Ens volen educar d'una manera perquè a l'hora de treballar no ens plantegem res, sempre diguem el mateix, no ens obviem i deixem tot a part, no ens preguntem el que ens està passant al nostre entorn, sinó fer el que fan els altres sense preguntar-nos res. I crec que això no està bé, vull dir, cadascú té la seva forma de pensar i no ens deixen expressar-nos tal com nosaltres volem. Sempre ens diuen heu de pensar així, perquè això és el correcte, això és el que heu de fer, això és el millor que podeu fer, però en realitat no és així. A l'hora d'ensenyar en una classe, els llibres de text moltes vegades no serveixen per res, perquè et fica l'opinió o la valoració del que ha escrit el text. Si cadascun de nosaltres valorem i opinem sobre un tema, el que nosaltres pensem, crec que és molt, molt més productiu veure les opinions de tots els altres que no només la d'una sola persona, perquè això ens fa que pensem igual que aquella persona, que valorem igual que aquella persona. Vull dir, cadascú té la seva opinió i cadascú pot aportar una cosa més. Really? L'únic que es preocupa en realitat és nosaltres, estudiar, fer els exàmens i sortir. Estudiar, fer els exàmens i sortir. Comportar-te bé a classe, atendre, fer cas del que diuen i no preguntar-te res del per què ni valorar sobre la teva opinió. No els importa. Vull dir, ens estan educant, això que he dit abans, per ser robots, no per res més.
en l'educació s'està primant més el no educar la persona en els seus sentiments, sinó ensenyar-li només el que ha de fer. Crec que una persona també se l'ha d'educar en qüestió de sentiments, el companyerisme, la col·lectivitat, el no ser egoista, i això els importa una merda realment. Vull dir, no els importa si som, si pensem en el costat, si són persones solidàries, si no, vull dir, crec que això també és algo que se'ns tindria que ensenyar, perquè jo sí que mons pares m'han ensenyat a ser una persona amable, solidària, qualsevol cosa, però que hi hagi un reforç darrere també és algú bo. Doncs jo crec que l'educació pública actual està organitzada tant aquí com a tota Europa i en Nord-Amèrica. Està pensada en el sentit de tenir que, és a dir, estudiar en un examen, pensar-ho tot en un examen, treballar l'examen, i quan acabi aquest examen haguessis tret un 10 o un 0, haver-ho vomitat tot i haver-ho deixat tot i perfectament oblidar, ja que no et servirà absolutament de res saber els Reis Catòlics, no et servirà tampoc saber les fórmules matemàtiques per qualsevol cosa, sinó que no t'ensenyen a com viure, no t'ensenyen ni a compartir ni a estimar, són coses que l'alumne es dona per suposat que ha d'aprendre per si mateix, i és una cosa independent de la persona. Una persona pot decidir aprendre per llegir per ells mateixos, estudiar per ells mateixos, coses que realment et poden servir, i a l'escola s'hi va, en el sistema on estem, a aprendre a sumar, aprendre a dividir, i no aprenem el que realment de base és important. Jo sempre he pensat en una assignatura, en una, o algun temps on qualsevol escola es podia fer aprendre la gent a pensar per si mateixos, a poder analitzar per tu mateix situacions o notícies, no a redactar-les, sinó a reflexionar sobre aquestes. Jo mai he vist en cap lloc o centre un espai per poder pensar per tu mateix. Com he dit, normalment se suposa que ho fa un sol, sense l'ajuda de cap centre educatiu, però no es fomenta el pensament individual de la persona. I són generacions i generacions de gent gris, de gent que no pensa, de gent que se l'ha educat perquè treballi pel bé del país, es casi, tingui fills, vegi la televisió, consumeixi i acabi la seva vida en un asilo feliçment. Aquesta és l'educació que hem rebut, i això és el que s'espera d'un jove en el sistema actual. Doncs en el sistema actual en què estem, la part d'educació és, jo crec que és la fonamental, principalment perquè el jove, quan té la ment fresca, el jove i l'infant, és com més fàcil ficar-li la informació de nou, és més fàcil fer-los aprendre a comprar i a vendre, i fer-los aprendre a somiar en tenir diners i no en somiar en tenir amics o família o amor. I clar, és la part clau, la part que és necessària per un sistema per funcionar. Perquè aquest sistema funcioni basant-se en el consumisme, basant-se en el pensament que ja ha sigut retransmès per la mèdia o per televisió, ràdio i diaris, és la part clau. I allí tragar-t'ho i no educar-te com a persona, sinó educar-te com a membre del sistema. Jo no afirmaria que em sento a gust en l'escola. Trobo que tinc moltes limitacions com a persona que pensa, com a ser humà que vol créixer tant com a persona culturalment com intel·lectualment. Estic dintre d'una caixa de cartró on em fan aprendre el que he d'aprendre, i més enllà d'això jo me n'hauré d'espavilar per mi solet, hauré de buscar els llibres que vulgui llegir, buscar la informació que vulgui informar-me sobre la qual, i mai em donaran res per suposat. Trobo que
aquesta caixa de cartró s'hauria d'obrir, s'hauria d'expansionar tot el que és possible, és a dir, culturitzar, obrir la ment, ampliar les fronteres i no donar res per suposat mai. A mi m'agrada l'escola perquè puc estar amb els amics. L'únic que el que no m'agrada és que quan estem, per exemple, és un dissabte i ens fan fer deures, si és festa perquè ens ho fan fer. Bueno, i després, sí, m'agrada perquè puc estar amb els amics i també aprenc coses, però bàsicament preferiria que no hi haguessin deures perquè crec que no serveixen per res. Bueno, a l'estil d'aquesta escola té estil de presó, no sé, sembla una presó. No és gaire alegre, la veritat. A mi em deprimeix una mica. Com t'agradaria? A muntanya russa, si vols anar a la classe. I si vols pujar, pues, et puja com amb una caiguda lliure. Jo crec que potser on aprenem més és quan no estem a classe o quan no tenim uns deures i els fem a l'hora del pati o alguna cosa així, perquè així ens aprenem a ser responsables. Potser la meitat de les coses que fem no serveixen per res. M'agrada l'escola perquè puc jugar amb els amics, però no m'agrada perquè he d'estudiar i he de fer deures. M'agradaria que fos tal com és, però sense exàmens ni deures. O sigui, fer ahir classe, però no fer exàmens ni deures. O sigui, crec que sí que serveixen per poder buscar-te feina i per poder guanyar diners per viure i per aprendre i saber més coneixement del món. No sé, des que he arribat a aquest institut, sent molt més gran en el que estava abans, el trobo realment bo. No sé, m'ha portat un esperit crític de la vida, sincerament, i no sé, n'estic molt agraït, la veritat. Jo trobo una mica contradictori. Volen que ens comportem com robots, que estudiem, tinc una carrera i tinc una família, la portem bé, tinguem diners, però a la vegada jo crec que és a l'escola mateix on jo he obtingut aquest punt de vista crític de la vida. Crec que intenten educar els nens amb tal de que contribueixin al creixement de l'estat, per dir-ho d'una forma. Sí, bueno. Home, conseqüències negatives? Que un perdi la seva identitat, o que no l'obtingui. És això, que es comporti com a robots, la gent. Bueno, la veritat és que a mi el col·le, aquest centre, la veritat és que no m'agrada, perquè no m'ajuden tant com a la meva germana, però hi ha un cert problema, és que quan no t'ajuden, suspens. Necessites una persona que estigui sobre el teu, perquè així les notes puguin millorar-se. A l'últim trimestre, bueno, a la gent, els professors segueixen igual de professors de sempre, o sigui, un públic, i no ajuden a res, i m'he tingut que pujar les ties. No, em sento bé. Perquè fa molts anys que estic en aquest centre, mai havia tingut problemes perquè tenia un professor molt bo que estava sobre meu i no em sento diferent, em sento una persona igual que els altres i encara que sigui d'un altre país, no és igual, sóc una persona feliç. Els professors expliquen bé, però en el mateix sentit tu no ho entens. O sigui, ho tenen que aprofundir més perquè la persona li pugui... Sí, com en les matemàtiques, que el professor es posa a escriure i tu no saps què està escrivint fins que acabi el professor, és quan el tens que preguntar i les preguntes se t'obliguen. Vale? En tot cas, es tindria... O sigui, quan una persona té el dubte es tindria que respondre en aquell moment.
Viene. A mi el que m'agrada de l'escola, més que res, és que és un lloc on hi ha bastanta diferència de gent, no som tots iguals, o sigui, cadascú té un estil, cadascú té una manera de pensar, cadascú té una manera d'actuar, però més que res, però no hi ha moltes coses que m'agradin, però està bé perquè et deixen bastant el teu aire i així aprens a fer les coses per tu sol. El que passa és que el que no m'agrada és que a vegades passa massa i més que res, com que no et fan cap i acabes suspenent. Més que res, aquí no crec que potenciïn la capacitat individual de cadascú perquè no es fan moltes activitats que siguin artístiques, que és més que res on s'expressa la capacitat individual d'una persona, sinó que potencien més que res la capacitat de submissió a l'autoritat i d'aprenentatge del que t'expliquen i vomitar tot el que et sàpigues del llibre en un paper. Tu vas a classe i el que has de fer és escoltar, callar. A la classe d'ètica, per exemple, a un examen tu has de posar el que posa el llibre, tu no has de posar la teva ètica, la teva moral. Però almenys et deixen posar un asterisc per posar la teva opinió, encara que no t'ho diguis. Allò de la llavor és el que ens volen fer entendre quan entrem a l'institut, però més que res, a veure, és que associem a un camp de concentració on et diuen, nen, tu has de ser així i prou, saps? I si no ets així, suspens. Jo he tingut una etiqueta bastant de temps i bueno, ara me l'estic intentant creure, però igualment les persones es queden amb la imatge que tenen de fora. Passa aquí, passa al treball, passa a qualsevol lloc. Però el més important, almenys per mi, és sortir aquest curs traient-me l'etiqueta i poder-li ensenyar a les professors, posar-li a la cara el meu certificat de l'ESO. Bueno, aquest institut és un institut que està molt bé perquè és molt gran. A l'haver-hi moltes línies coneixes moltes persones. I trobo que això és, parlant ara de nivell d'alumnes i tal, és molt interessant perquè sempre trobes algú amb qui podràs congeniar, que serà amic teu i tal. I trobo que això està molt bé. També a l'haver-hi tantes línies també hi ha molts professors. Això és a la vegada bo i dolent perquè tu cada any tindràs un professor diferent, el que demostrarà que t'hauràs d'adaptar cada any al teu professor i això en teoria és un repte per tu, perquè t'has de saber adaptar a la manera que té el professor de donar classes i això fa que canvis, que sàpigues tenir diferents maneres de treballar. Què passa també? Que el que amb aquest fet que cada any el professor és diferent, també a vegades doncs, trobes nivells de professors molt diferents. Trobes professors que, per exemple, fan que t'agradi una assignatura, l'any que ve et troba un professor doncs, més fluix en aquesta assignatura i fa que perdis l'interès que havies agafat l'any passat. És una cosa que l'any passat i sap greu. Que tot va lligat a una nota, no? O sigui, tu, per això, també em passa al conservatori, que allà fas música, en teoria la música és una cosa artística, per tant, la nota hauria d'influir menys, però, o sigui, tot al final t'acaben comparant amb una nota, o sigui, diuen, hola, ets el líder, llavors, quan et senten tocar més o menys, o sigui, sempre tenen a darrere a l'historial teu pensant el líder que tens de la primera, de la segona, de la tercera, i sempre estàs una mica enfocat d'aquest és un alumne de 7, aquest és un alumne de 4, aquest és un alumne de 5 i mig. Això és una mica dolent perquè, o sigui, es perd com diguéssim l'espontaneïtat de veure tu tocar un alumne i dir, hòstia, a veure què m'ha sorprès, què m'ha mogut per dins, sinó que no. O sigui, allà al conservatori et fan l'examen amb tot l'historial teu darrere i clar, això una mica a vegades sap greu, perquè professors que, o sigui, jo he tingut un professor que em volia posar un 6, després va mirar que la meva professora m'ha posat un 4 i em va posar un 5, dient com no m'he deixat enganyar per aquest, això sap greu. O sigui, que les persones que es dediquen a avaluar-te a tu com a alumne, o sigui, es fixin més, en lloc de dedicar-se només a avaluar-te, es fixin més també en tot el que has anat fent, el que han anat dient de tu la resta de gent. I això trobo que a vegades en el cas de la música s'ha fet. Perquè, o sigui, si et donen per perdut, després facis el que facis, no deixen tornar-te. I pel que fa respecte a la secundària, doncs jo trobo que massa sobres a l'institut. O sigui, jo no tinc la capacitat per estar atent a totes les classes i massa hores passem. Jo faria més fins la una i mitja i després les tardes, doncs, si volen fer més deures, si no sabem els que els hi costa, podríem fer
tindríem més temps per fer classes en coses particulars, però jo crec que és totalment innecessari que estiguem tantes hores al dia. El professor s'ha d'adaptar a l'alumne. Clar, és veritat que, o sigui, això, dir-ho quan estàs al conservatori, que és un prof un alumne, això allà és factible. Aquí, clar, un prof de 30 alumnes és més complicat. De tota manera, suposo que un professor, quan entra en una classe, ja veu quin tipus de classe és. Llavors, també ha d'aprendre com una mica motivar la classe. Vull dir, potser hi ha classes que són de nens, diguéssim, de nens que trenen molt bons resultats, que el que els interessa és, o sigui, que el professor sigui, fomenti molt la competitivitat, que un professor diguéssim tipus Maribel, un professor que et pot molt de canya i que et fa córrer molt. Però després potser hi ha altres classes que en canvi aquest tipus de professor no els aniria bé perquè la motivació, si sempre perds, desmotiva. I en canvi els aniria bé més un profe que els expliqués les coses més bé i els intentés entrar a l'interès de la matèria. No sé, jo és que tampoc he sigut professor, però suposo que hi ha professors que m'han agradat i professors que no. I alguna cosa em sent dels que m'han agradat i els que no. Suposo que la capacitat d'un professor, sobretot, és de poder parlar amb l'alumne. Aquests professors que es tanquen en banda i són com una mena com si fossin els àrbits de futbol, que ningú es pot criticar, l'àrbitre és sagrada, i aquests professors precisament no m'agraden. M'agraden més els que accepten que són humans, que s'equivoquen i intenten parlar amb l'alumne. El que no m'agrada és les coses que ens ensenyen, o sigui, hi ha temes que ens els expliquen i tal, però penso que com que no ens poden servir per res de la vida, doncs crec que la majoria d'alumnes doncs directament ni s'ho volen estudiar ni s'enteren de res del que diuen. I crec que això és un dels problemes pels quals suspenem. Que si t'hi fixes en una classe, l'única cosa que s'acostuma a quedar és quan diuen, i per exemple, no sé què, o sigui, quan et posen exemples amb la vida quotidiana que tu vius, és normalment el que se't queda al cap, i en canvi les altres coses són una majoria, o sigui, les que són iguals. Són iguals que la majoria de gent s'espera. I també opino que la motivació que ens posen en aquest institut, o sigui, tots els professors es basen a entrar, a explicar-nos el que pensen, bueno, l'assignatura, no sé què, passar al següent tema, examen, etc. i tot el resto és així. Que tampoc hi ha molta participació perquè no... Si aixeques la mà i dius una borrada, el teu costat se'n riu i et poses, etc. I que, o sigui, crec que haurien de ser més motivades les classes, que la gent participés més i que tot en general. Com? Que la majoria escriguin el que, o sigui, vomitat, per dir-ho d'alguna manera, el que hi ha en el llibre és perquè, per exemple, jo vaig fer un examen amb un professor de socials i vaig fer unes meves pròpies paraules i vaig treure un 3. En canvi, el següent examen que vaig estudiar-me completament el que deia en el llibre, inclús els determinants eren igual, les proposicions totes iguals, i em va posar un 7. I clar, doncs, si d'un 3 a un 7, doncs, normalment pillaràs el mètode que li has dit al professor, o sigui, el que t'ha posat més nota. I jo crec que amb tot és així, no volen les teves paraules, volen el que és de veritat, o sigui, el que busquen, que és que tu sàpigues com és de veritat i no el que tu penses, les teves ideologies i tot el que tu vulguis, saps? Sinó el que és. Crec que per millorar l'escola haurien d'explicar-nos les coses de manera que la relacionéssim més amb la nostra vida, o sigui, que tinguéssim més connexió amb el que estem vivint normalment. I així jo crec que se'ns quedaria més i ens seria més útil. Really? Jo crec que l'escola és una fàbrica de nens, treballadors, programats per treballar i no per fer el que sabem fer, sinó per el que ens han ensenyat, perquè ara aquí quan anem a buscar un treball l'únic que ens servirà és el que ens han ensenyat aquí i no el que sabem fer nosaltres. Puc ser molt bona en el que sigui, però si l'ESO no la tinc, no trobaré treballar res. Penso que l'ensenyament en aquest país hauria de canviar-se, més que res perquè aquí el que fem és estudiar, que sí, que clar que ens hem d'ensenyar coses i cultura general i tot, però a viure no ens ensenyen i ens hem de buscar nosaltres mateixos. Tot el que ens ensenyen, moltes coses les podem relacionar amb la vida, amb el nostre dia a dia, d'ara mateix, de quan siguem grans, i això no ho farà en cap moment, no ens relacionen, i a viure ens hem de buscar nosaltres mateixos pel nostre compte, i això jo crec que s'hauria de canviar.
ensenyar, la motivació que ens fiquen per ensenyar-ho, el mètode que tenen, no? És que el que fem és que ens expliquen una cosa, ho copiem i vinga, l'examen, i això no s'hauria de fer. És el que està dient, que ens ho relacionessin i... Sí, ens han d'ensenyar, però d'una altra manera, i fent-ho, que ens ho podem aplicar i aprendre més que la cultura, sinó a aplicar-ho. L'institut com a institució, òbviament ha après, òbviament fan un bon ensenyament en aquest institut, sobretot, però opino que actualment hi ha moltes carències del sistema educatiu actual, saps? No sé. És com si no et formessin en un esperit crític. Que l'educació que tenim avui en dia té uns problemes, i un dels problemes que té aquesta educació és que no valora l'aprenentatge, sinó més bé, no sé com expressar-ho, diguem-ho que les escoles d'avui en dia són com de fàbriques de treballadors, en el cas de l'educació superior o mitjana, o pàrquings per nens petits mentre els pares treballen, en el cas de l'educació primària. I opino que el que estan fent és crear doncs una gran massa de treballadors, una gran massa de ciutadans, de treballadors amb poc nivell cultural, bàsicament. El que se'ls està aplicant una rutina cada dia, se'ls està aplicant un sistema arbitrari que el veiem des que són petits dins de l'escola. Tenim el mestre, que és la persona que tenim on que ho veï, és que quan siguem grans tindrem el nostre cap o el que sigui, saps, aquí tindrem que ho veï també. No sé, és com si estiguessin també creant, no sé, no afavoreixen a la creació d'un esperit crític, un esperit crític bàsic en, diguem, en tota democràcia, que cometa democràcia. Les retallades estan bàsicament privatitzant l'educació. Estan seguint un model similar al que van seguir la senyora Thatcher o el senyor Reagan durant els anys 80, cosa que va provocar la pluralització de l'educació, i que era un sistema basat en què les escoles rebien més diners quantes millors notes treien, quants millors alumnes allotjaven. I això pues, va fer que, per exemple, molts barris marginals dels Estats Units, on el sistema educatiu és un pèssim, diguem-ho així, és poc pèrrim, els xavals es veuen abocats del carrer des de petits, saps? Per el simple fet que les seves famílies no estan bé ni tot això, i llavors l'educació, en comptes d'intentar treure aquests xavals del carrer, el que va fer va ser mostrar-los un món al que no podien, arribar. Crec que el fet d'expandir la ignorància entre les escoles és molt útil per certes persones que estan a dalt i que d'allà no volen sortir. Bàsicament pel fet que si ens instruïssin amb un esperit crític del qual poguéssim veure un mínim de la realitat que ens envolta, jo crec que les coses canviarien bastant. Actualment crec que les democràcies actuals estan desplegant les cortines de fum enormes, com pot ser tot el sistema educatiu, sanitari, i tots els mitjans de comunicació, tot això estan pues, fent de cortina de fum pel simple fet d'amagar el que ells estan fent. I el que ells estan fent és enriquir-se ells mateixos i empobrir-nos a nosaltres. I cada cop els interessa més que siguem ignorants, perquè d'aquesta forma som diguem, una massa pública molt més manipulable i controlable. A més d'ho va dir. Que ningú m'ha obert els ulls a classe. Més que res, els meus pares, més que res, saps?
sempre han sigut molt crítics amb el sistema en el que vivim, com està tot muntat, les grans diferències que hi ha, com pot ser que aquí estiguem, no sé, vivint d'una forma i a l'altra banda del món s'està sentint la gent molt de gana i viatjant 15 quilòmetres per buscar aigua, coses així. No sé, diguem que vaig intentar obrir els ulls per mi mateix, sí. També per influència. També tindria que fomentar-se l'aprenentatge, no com ara que tot el sistema educatiu es basa en el motorístic, en el que els xavals l'únic que estan fent és estudiar i estudiar per debilitar davant d'un examen tots els seus coneixements que un mes o dos mesos després s'obliden. I no sé, és això. També vull dir que molts professors no tenen tampoc la formació didàctica adequada, si molts professors no... No és que s'hagin format per ensenyar a nois, saps? O sigui, s'han format en potser camps que els interessen, que els agraden, però no necessàriament per això. I crec que es tindria que orientar pues, cap a l'aprenentatge, cap a saber, no sols l'aprenentatge, sinó saber explotar totes les capacitats dels xavals. Really? En aquest institut, i suposo que en la majoria, els professors ja des del primer dia ens inculquen una manera d'estudiar, i és agafar el llibre, no cal ni escoltar classe, simplement prendre punts, recordar-te des de la primera lletra fins a l'última, i quan hi ha l'examen, treure-ho, simplement. Escriure les mateixes paraules del llibre. I jo crec que estaria molt millor que ens fessin classes en què ens posessin vídeos, documentals, el professor expliqués potser de Guerra Mundial, però de forma que ens pogués cridar més l'atenció. Per exemple, comparant-ho amb la vida quotidiana, que és quan se'ns queda millor. I els exàmens, doncs, sí, fer exàmens, que ens fessin pensar. No definir, sinó que donéssim la nostra opinió. O també comentaris a classe, fer-nos de debatre entre els companys i no tant examen teòric. I el problema principal que veig és que molts professors ja tenen una edat i això que fa és que estiguin sempre encarrilats en el seu discurs, que ells ho van aprendre fa molts anys i sempre cada any van repetint el mateix. Classe rere classe, any rere any. I a la que tu intentes proposar alguna cosa per fer la classe més amena o simplement proposar alguna cosa, ja es tanquen en banda, s'hi neguen i et fan seguir en el mateix model, que potser a tu t'avorreix i el que tu estàs proposant faria que tothom tingués més interès i potser així hi hauria més rendiment escolar. I un altre problema que veig és, o sigui, l'ESO, que ja hem de venir aquí a l'institut amb 12 anys i ens fan venir quan encara som nens i estem pensant en jugar. O sigui, quan estava abans ja ens feien entrar a l'institut, quan érem més madurs ja teníem potser més clar què volíem fer, però ara no, ens diuen decidiu què voleu fer i encara no ho tenim clar, encara estem pensant en els amics, sortir de festa i tot això. I també és un dels problemes que hi ha actualment. El tipus de classe que fem, si es desaprofita molt talent, perquè ens fan ser a tots iguals. Persones que s'han d'estudiar certs temes i treure'ls, i fer-se la carrera i apa, i a treballar. I estaria bé que el professor o l'institut se centrés una mica també en la persona. Quines habilitats té més desenvolupades i que les aprofités perquè aquella persona pogués destacar en el món laboral. Això, que els profes no ensenyen el que passa realment al món, només ensenyen el que hi ha al llibre, les línies, text a text i disciplinàriament. No ensenyen el que realment ens interessaria. Mai he sentit que ens expliquin què és violència de gènere, que és una cosa que passa molt i ningú en té ni idea. I remarcar molt que som tots uns ignorants, m'incloeixo jo perquè també ho soc, en molts aspectes. No ens donem compte què passa al nostre voltant, només el que passa al nostre món muntat per nosaltres.
i m'agradaria que al col·le ensenyessin coses fora de sumar, de restar i de què és l'escola extraterrestre, saps? Sinó coses més allà, més que ens preparin una mica per la vida, perquè sabem què ens espera, perquè no ens espera només disciplina, que és el que ens volen ensenyar, no som tots iguals, cadascun vol fer coses diferents, coses artistes diferents, no el que volen que siguem, ni d'elles. Una ètica, però una ètica global, on hi hagi els diferents aspectes que ens afecten dia a dia, cada dia, a totes les persones, ja siguin de totes les edats, cosa que aquí mai fan, només ens ensenyen el que marca el qüestionari, saps? I ja està, això. Són tots uns mandados, els diuen, fes això, això i això, i això és com ho fan. No tenen originalitat, no volen canviar les coses. Perquè es pensen que el progrés és dolent. Volen quedar amb el que hi ha, amb el que hi ha, tenen por de progressar i de que les coses canviïn i que la gent sigui revolucionària, perquè prefereixen tenir-ho tot com està, la disciplina i tots iguals. La gent creu que ser, pensar per tu mateix, treure les teves pròpies conclusions, és algo dolent, perquè et pensaràs, et revolucionaràs, et voldràs manifestar contra les coses que tu creus que no estan bé, perquè n'hi ha moltes, i això els fa por. Els fa por que cada vegada més joves pensin per què això està així, jo vull canviar, jo no vull que segueixi tot així, vull progressar i vull que les coses canviïn. L'art és el que et fa, per una part, donar-te compte de la realitat i per l'altra, evadir-te. Tu mateix t'avaleixes de la teva manera, ja sigui dibuixant, fent fotografia, de les maneres que tu creguis que són les teves, i això és una cosa que no fomenten mai. Mai et deixen fer el que tu vols. Sempre et diuen has de ser abogat, has de ser metge, coses que serveixin per la societat. I si em serveix per mi fer fotos a un banc, saps? Coses així, coses que per tu t'omplin com a persona i com a ser humà. Perquè els seres humans som el pitjor que hi ha al món. Si tu preguntes a qualsevol alumne, la majoria d'ells et diran que el col·le és una merda, els avorreix i tot això. I, bueno, un cop amb aquestes respostes, jo crec que s'hauria de valorar, ja que és un problema. Si tots els alumnes venen sense ganes d'aprendre, com pretens que acabin aprenent alguna cosa? I s'hauria de reconsiderar, pues, jo què sé, muntar-ho tot d'una altra manera. Hauríem de canviar aquest sistema educatiu, jo crec, per exemple, amb coses més didàctiques que permetessin participar més a l'alumnat, perquè en la majoria de les classes veus a tots els alumnes avorrits del que estan fent i sense enterar-se de res. Canviant el sistema de les classes, fent-les més participatives per l'alumnat, que no fos només per part del professor parlar i seguir el que diu. Fer-nos pensar en lloc de treure tot el que t'han fet aprendre, i si no és exactament com volen, doncs ja està. O sigui, ja tenen fitxat i també faria les classes més cautivadores, perquè així d'alguna manera o altra l'alumne es sent més interessat i amb més ganes d'aprendre. Jo crec que no s'aprofita el talent de cap alumne, ja que no se'ls motiva i sempre els volen conduir pel mateix camí, que són els quatre que t'ofereix la societat, i que molta gent, al no estar contenta amb això, doncs renuncia als estudis i es posa a treballar quan encara ni és major d'edat. I jo crec que si es potenciés una mica més els talents de cada persona, sortirien més realitzades.
i més capaces d'afrontar-se al que li espera. El que li falla és el sistema educatiu, és a dir, els professors el que fan és entrar a classe, sentar-se, donar tot el tema i llavors nosaltres que a casa ens estudiem i després que l'examen ho escrivim tot, tot. I a mi em sembla que, o sigui, que això està molt malament fet perquè som persones i em sembla que tenim unes capacitats que ens podríem lluir això amb aquestes, però no. Si ets dolent amb història, doncs et suspenen i depèn de quina suspenguis, doncs repeteixes curs. També penso que la motivació per part del professor és molt important i en molts instituts no tenim aquesta motivació i això fa que perdem interès a la classe. Si ve un professor a classe i ens comença a explicar alguna cosa que nosaltres, o sigui, no tenim mínim interès i encara ell ho fa menys, doncs nosaltres ni aprovarem l'assignatura ni li ficarem interès a allò. Llavors suspendrem i el rendiment serà molt baix. O sigui, el sistema educatiu està fet per, o sigui, per fer una persona idiota. O sigui, tu vens a l'institut, llavors t'ensenyen una sèrie de coses, però no reforcen la teva capacitat, o sigui, les teves capacitats no reforcen amb el que et pots lluir. I el que fan és, tu estudies, llavors ho fiques a l'examen i llavors tu fas el que et diu el professor. I si anem així, doncs a mi em sembla que tot el sistema no millorarà. Really?